012, gencat.cat. Diuen que els fills venen en un passo tal braç. Per si de cas, la Generalitat concedeix ajuts a les famílies amb infants. Si teniu fills menors de 3 anys, podeu demanar un ajut de 600 euros per cada infant. I les famílies nombroses i monoparentals tenen dret a ajuts de 700 euros per cada infant menor de 6 anys. Ah, també tenen un ajut especial les famílies amb bessons. Per més informació, truca al 012 o entra a gencat.cat. 012, gencat.cat. 012, gencat.cat. Diuen que els fills venen en un passo tal braç. Per si de cas, la Generalitat concedeix ajuts a les famílies amb infants. Si teniu fills menors de 3 anys, podeu demanar un ajut de 600 euros per cada infant. I les famílies nombroses i monoparentals tenen dret a ajuts de 700 euros per cada infant menor de 6 anys. Ah, també tenen un ajut especial les famílies amb bessons. Per més informació, truca al 012 o entra a gencat.cat. 012, gencat.cat.